Hola, hola, què tal? Mira, avui et porto una idea d'un joc. És un joc que, si pensem una miqueta, et pot ajudar a confiar més en tu. Mira, necessitem una caixa, una bosseta i unes targes. Jo he preparat aquestes targes, que són de diferents colors. Cada targa comença una frase i el que s'ha de fer és completar-la. Mira, les verdes. Les verdes diu, jo soc. Quan ja agafo una targa verda, el que he de fer és completar la frase dient alguna característica meva, alguna cosa que jo soc. Posem a dintre de la caixa. Targes vermelles, i aquí diuen, jo estic. Doncs quan agafo la vermella, he de parlar de com estic, dels meus sentiments, de les meves emocions. De vegades estic bé, i de vegades no tan bé. Doncs pot sortir qualsevol cosa d'aquestes. A dintre. Les blaves diuen, jo tinc. I aquí quan jo agafi una targa blava, el que faré serà dir alguna cosa que jo tinc, però una cosa molt, molt important, una cosa que de veritat valgui la pena. I tenim les últimes, que són les taronges. I les taronges diuen, jo puc. I aquí puc pensar coses que puc fer molt fàcilment, que no em costen gens de fer, però també puc pensar coses que em costen una miqueta, que he de fer un gran esforç. Si vols, anem a fer una mica la prova, a veure si t'agrada el joc, vale? Jo agafaré les targes i completaré les frases. Anem a veure quina em surt la verda. Diu, jo soc, doncs jo soc psicòloga. Agafarem una altra. Vinga, jo estic. Doncs jo estic amb moltes ganes de sortir per anar a fer una abraçada als meus papas. A veure quina em surt ara. Aviam si surt per aquí. Bona tarda. A veure, a veure. Ui, no m'ha agafat cap ara. Doncs ara em surt la blava. La blava diu, jo tinc. Doncs jo tinc una filla estupenda. I ara anem a veure si agafo un altre tronc. Una altra targa, m'ha sortit la taronja. I aquí és la que diu, jo puc. Doncs us dic un secret. Jo puc fer una cosa que em pensava que no podia fer, i és fer